que seguim lluitant. I com que va resultar una mica llarga, ja fa dies que la fem una mica més curta perquè acabin més cançons a la cantada. Llavors, primera i segona estrofa. I llavors saltarem ja allà on diu caldrà tornar a desobeir, lluitar com mai i persistir, sortir al carrer i cridar de nou. D'acord? Saltarem aquí i ja per anar al final. Aquí ja, si volem arribar lluny, etc. i el reincidirem final. Vale? Bé, anem seguint. Doncs, som-hi. Des del primer raig de sol. Thank you.
de juliol. 18 de junio de lanzamiento. Us llegeixo només una frase del que va dir el dictador en ocasió d'aquest lanzamiento. Diu, en cuanto a la suerte futura de Cataluña, hemos de decir que está, que esta es precisamente una de las causas fundamentales de nuestro levantamiento. Si abandonásemos a Cataluña a su propio destino, sería un grave peligro para la integridad de la patria. Francisco Franco, any 36. Però és que el 18 de juliol de l'any 78, 1978, alerta amb el comunicado de la Casa Real. Hoy se conmemora, any 78, hoy se conmemora el aniversario del alzamiento nacional que dio a España la victoria contra el odio y la miseria, la victoria contra la anarquía, la victoria para llevar la paz y el bienestar a todos los españoles. Surgió el ejército, la Escuela de Virtudes Nacionales y a su cabeza, el generalísimo Franco, forjador de la gran obra de regeneración. Atenció, Casa Real, any 1978. Per això, les infantes ara encara agafen el falco la setmana a veure la selecció espanyola. Bé, fent aquest parèntesi sobre el dia d'avui, doncs, seguim endavant. En qualsevol cas, ja vam explicar la seva història d'aquesta cançó. El Pichiguer es va assabentar que hi havia un país petit, als Pirineus, que no gastava diners en armes, en municions, en preparacions per a fer aquesta guerra, que continua matant gent, continua destruint el territori molt a prop d'aquí, a l'est d'Europa. Una periodista vinguda d'Ucraïna, la periodista espanyola que està més temps, més de 4 mesos, damunt del terreny, diu que cada dia moren més de 100 ucranians, ucranianes, i entre 200 i 300 russos. Cada dia. A base que ja no és notícia, ja no és a les portades dels diaris, ja ningú o poca gent se'n recorda.
hem posat justament Andorra avui aquí, ens va suggerir el fer aquesta cançó, el tema del Rajoy, ja ho sabeu, perquè Espanya és una democràcia modèlica que cal jutjar-la a fora, oi? Andorra, el Regne Unit, l'emèrit, Argentina, el ministre, l'exministre Martín Villa. Doncs llavors ens va caure les mans d'aquesta cançó, però avui la volem dedicar molt especialment a aquest tema de la guerra, que segueix matant, que segueix segant vides i provocant només mort i destrucció. Doncs el Che Guevara llavors es va enamorar d'Andorra i va fer aquesta cançó. Ja veureu que té un contingut antibel·licista, antimilitarista molt potent. Som-hi! No anem gaire de pressa, que és el primer dia. Yeah.
dos, prensó jo contra el militarisme, contra l'armamentisme, contra aquesta cursa embogida que només porta mort i destrucció. Gràcies a allà on vulgui que estiguis, Pitziga, Seguim, Xavi Díaz, però adopteu a Twitter. Si entrem, si sou de tuitaires o no veus de seguida. Escriu molt sovint i aquest dia parlava d'això i deia, sembla una cosa així. L'estat espanyol és una claveguera a cel obert. Cada setmana una nova notícia, una pelada més de fent que tapa l'anterior i que algú també ha dit que això ens acaba fent una mica insensibles i no ens dona, com qui diu, temps de reaccionar, de pair, d'analitzar, de calibrar, de valorar el que suposa tot això. Ara ho hem vist aquesta setmana, dèiem abans, amb el Ferreres Gate, oi? En què una cadena de televisió que d'altra banda passava per ser del més progressista que hi ha en aquest estat, doncs resulta que el seu director compra una notícia falsa i no té inconvenient en difondre-la per enfonsar, en aquest cas, un partit polític que de cap manera interessava que pogués donar el seu pas en aquell moment i passar per davant de tots els altres, oi? Bé, ve a tot també, més que mai, allò del pastor luterà de Martin Niemöller, oi? Quan deia que quan van venir a buscar els comunistes, doncs jo no hi faré res perquè no era comunista. Quan van venir a buscar els jueus, jo no hi faré res perquè no era jueu. Quan van venir pels sindicalistes, jo no hi faré res perquè no era. I al final, quan em van venir a buscar a mi, doncs ja no quedava ningú per protestar. Bé, a tot això, perquè aquesta persecució contra, en aquest cas, aquest partit polític que podia donar el sorpasso a l'estat espanyol. Doncs abans d'això hi ha vingut moltes pelades de fet contra el moviment independentista català, pacífic, democràtic, etcètera, etcètera. I a tot arreu van fer una mica això que deia el Martin Niemöller. Com que jo no soc independentista, no dic res. Bé, en qualsevol cas, n'hem de parlar i n'hem de cantar. I per això vam fer en el seu dia les clavegueres, que té dues parts. Quina fètida fudor de puntit. Som-hi. De tornar a casa, i això és bonic, perquè no sé si som massa conscients, però hi ha molta cosa que ens uneix i que ens ha fet trobar durant tant de temps. A vegades no hi pensem, però amb els petits trossos de present estem construint el futur, i d'aquí uns anys parlaran de la gent que cada dilluns, amb fermesa i amb constància, poblava la plaça Paeria. Aquesta gent som nosaltres, som vosaltres, som els que estan de vacances perquè bé, també es necessiten, i aquesta gent que no escarmentarà mai.
jo no sé si l'havia llegit perquè la tenia preparada per abans d'aquestes vacances forçades que m'ha tocat fer. És un poema que és pensant en el cor i músics de la plaça Boieria de Lleida. Jo el deixaré com a record d'aquests dies, tot i que no mos caldrà cap escrit, ni cap poema, ni cap cançó, perquè tots i cada un dels poemes, les cançons i les injustícies en què mos anirem trobant, perquè me'n trobarem, en recordaran sempre la fermesa que ens ha unit durant aquests quatre anys llargs. Diu el poema: som gent de pau i no violència, ferma i segura del que volem, noble, valenta i persistent, clama per fer el poble independent. Som gent senzilla, ben informada, que canta els dilluns cada setmana, gent que denuncia les injustícies i davant d'elles sempre diu prou, gent solidària amb els que perden i amb els que lluiten per la justícia, gent que clama les diferències que fan que molts passin fred i fam, gent que no vol la raó de la força, ja que defensa la força de la raó, amb voluntat d'acabar exilis, imperialismes i repressions, gent amb sentiment de poble unit, que vol república i llibertat, visca la nostra República Catalana. Bona tarda. Un parell de perles una mica esporàdiques. Resulta que hi ha un jutge espanyol que potser s'ha jugat la carrera, perquè aquest jutge, que pertany a l'Audiència Nacional, que com tots sabem és el Tribunal d'Ordre Público de la dictadura franquista, acaba de dictar aquest jutge una sentència al text de la qual ha posat literalment elogis pels Mossos d'Esquadra per la seva actuació l'1 d'octubre a Catalunya i recrimina l'actuació de la Policia Nacional i de la Guàrdia Civil. Ja dic, potser s'ha jugat el puesto de treball aquí també. Però per contra, resulta que la Unió Europea i el Consell d'Europa, davant de les sentències condemnatòries dels presos polítics catalans innocents, no ha dit res de que el text de les sentències ha posat que van actuar amb violència i la violència no hi va ser. Per tant, estan creant literatura penal des dels tribunals. Un altre tema que volia tocar és que jo personalment soc partidari de que els pares que tenen fills tinguin ajut de les administracions, com més millor. Ara, el que ja no estic d'acord és que la comunitat espanyola, que els seus habitants paguen menys impostos i que rep més subvencions i inversions de l'Estat, es permeti crear una beca per famílies amb un fill que cobrin fins a 100.000 euros, és a dir, 8.300 euros mensuals. I aquesta presidenta diu que no, que això és normal. Per últim, jo suposo que tots estàveu esperant que els corredors, les línies d'alta velocitat de l'Estat espanyol se multipliquessin. Doncs bé, ja ha arribat la vostra desig. Resulta que demà s'inaugura una línia d'alta velocitat i passat demà una altra. S'inaugurarà una línia d'alta velocitat entre Madrid i Burgos i una altra línia entre Plasencia i Badajoz. Plasencia és una ciutat que té 40.000 habitants, Badajoz en té 150.000 i els hi faran una línia d'alta velocitat. I resulta que València, que té 800.000 habitants, per unir-se amb Barcelona en ferrocarril, té unes vies de fa un segle. I per altra banda, el corredor mediterrani, del qual aquí ja s'ha denunciat nombroses vegades i pel qual la Unió Europea ha pagat milers de milions d'euros, resulta que no té efecte i el corredor mediterrani està a les beceroles.
però en canvi aquests milers de milions d'euros que la Unió Europea està pagant a Espanya perquè faci aquest corredor, doncs s'han invertit a Madrid i a territoris del voltant. I mentrestant anem contaminant l'ambient passant milers de camions des d'Andalusia, Múrcia, València i Catalunya cap a la Unió Europea que cremen gasoli i contaminen. Mentre que si això passés a través del corredor mediterrani ens estalviaríem molta contaminació i molta despesa de combustibles. Res més. Som catalans, tenim les de perdre, però nosaltres som valents i hem de lluitar. Endavant, que tenim molta feina. Gràcies. Visca Catalunya. Com és Philip Wapper? Té la crònica setmanal d'avui diu clavegueres i rates. El País de les Espanyes és del tot reconegut per ser el lloc on hi ha més rates que en les seves clavegueres. Polítics, jutges, fiscals i alguns mitjans fastigosos de premsa i televisió s'arrosseguen sense vergonya oferint a gent inculta i del tot anestesiats mentides i més mentides per apropar Catalunya de tots els mals de l'Estat. Encara recordo en Tries amb la veu entretallada i els ulls una gota amarga dirigint-se als ciutadans i afirmar que era innocent d'allò que se l'acusava. I també recordo en Mas l'honorable president dir amb la boca cerrada que tot era una conxorxa per treure'l de la política declarant-lo delinqüent. I l'infame G. Ferreras, sabent que tot era un fei, es bombava al rojo vivo amb actitud prepotent el perill dels catalans i els seus actes terroristes. Sabien que no era cert i que podem dir també del roí Eduardo Hilda i la roïna Ana Rosa, tots ells pagats pels que creuen que per la unitat d'Espanya es pot fer qualsevol cosa. Són la vergonya d'Europa. I encara tenen la barra de dir que la democràcia és plena a Espanya, amb un govern socialista, el millor de fa mil anys. I ara es lamenta Podem i Pablo Iglesias, el líder, de les clavegueres fosques. Però el dia 1 d'octubre no van obrir pas la boca per a defensar uns companys. Nosaltres, sempre la nostra. I si Espanya fa el ridícul quan es pique la maldat, que se la rasquin com puguin. Que els cantaires de Ponent i el cor de la paeria no els hi pensem fer costat. I visca la República Catalana. No gaire bona notícia, perquè aquest advocat general del TJUE doncs s'ha alineat amb el... s'ha alineat bastant amb el Pablo Llarena, oi? Però vaja, qui sap si aquest alineament diguem, no si li girarà en contra a l'Estat espanyol. Perquè ja dic l'advocat dels exiliats, el Gonzalo Boye, que tots aquests àudios, totes aquestes vessades de claveguera que ara hem relatat aquí, no té ell ni el seu equip cap inconvenient en portar-les davant de qualsevol tribunal. I per tant, demostrar que realment la justícia espanyola té un defecte estructural general que és el que ha negat aquest advocat de la Unió Europea. En tot cas, moltíssimes gràcies a la gent de l'exili encapçalats pel president Puigdemont, que ha declarat, per altra banda, que no es pensen per rendir, com cantàvem al principi, i seguir plantant cara i plantant batalla fins al final
costi el que costi. Va per vosaltres, exiliats i exiliades, el Vull ser lliure avui. Dels músics. I entre una cosa i l'altra, doncs, hem arribat a una sèrie de, diguem, de conclusions pel que fa al tema de la continuïtat d'aquestes cantades i sobretot, o més que res, de la seva freqüència. Portem aquí 4 anys i no sé quants mesos, 7 o 8 ja, més de 4 anys i mig, en definitiva, cada setmana. I això, doncs, que molts heu dit i heu reconegut moltes vegades, doncs, en fi, carrega una mica, provoca una mica de desgast. I en aquest moment, i de cara ja al curs vinent, pensem per cursos dels mestres, en què tenim també altres reptes professionals o encàrrecs professionals, etc. El cas és que entre una cosa i l'altra hem vist que de cara al curs vinent, per tant, a partir de setembre, aquestes cantades nosaltres les assegurarem 2 vegades cada mes. El segon i el quart dilluns de cada mes. Això com a norma. Si hi ha alguna excepció, doncs ja la faríem, evidentment. Però, com a norma, hem pensat que ara necessitem aquest interval entre cantada i cantada perquè, bueno, doncs per això, perquè el temps no passa en va, tenim ja més cabells blancs que quan vam començar, llavors érem més alts, més joves i més guapos, com deia el Raimon en aquell concert famós, oi? I, en fi, però creiem que hem de continuar mantenint la flama encesa aquella de què parlava allà, un dia que ens va visitar. I la flama encesa creiem que es pot continuar mantenint cada 15 dies. Bon. Es manté igualment cada 15 dies que cada setmana, entenem. I això ens facilitarà una mica les coses i ens permetrà també doncs, d'assegurar una continuïtat que no sabem quan acabarà això, perquè és molt impredictible, oi? Nosaltres vam començar a cantar per la llibertat dels preus polítics i el retorn dels exiliats. Els preus polítics estan en llibertat vigilada, diguem. Però els exiliats, com ara comentàvem, encara són fora i sembla que això pot anar més o menys per allà, no sé quan, en qualsevol cas no abans que acabi aquest any. I per tant, en principi, nosaltres, diguem, hem fet aquesta programació, per dir així, a 7, 8 o 9 mesos vist, és a dir, fins a la Setmana Santa de l'any vinent, faríem aquest esquema de cantar de 15. Llavors ja ho veurem. Sí? Va, molt bé. Bueno, no sé què us sembla. Bé, bé, bé. I l'altre afegit, que va relacionat amb això, és que l'estiu del 18 vam estar aquí, tot l'estiu,
l'estiu del 19 també, l'estiu del 20 no, perquè va ser la pandèmia i llavors vam estar a diversos indrets de la ciutat, no ens poguéssim veure gaire ningú i fer-nos cap estirada d'orelles, vam anar a pobles. L'any passat no hi vam ser i aquest any hem cregut que necessitem un respir a partir del 15 d'agost. Per tant, la proposta que fem és que les tres últimes setmanes d'agost no hi ha una cantada, 15, 22 i 29, i ens prendrem un respir que necessitem una mica, tot i que també es va comentar que la plaça, per dir així, resta oberta a que si hi ha una iniciativa d'algú per fer alguna cosa i seguir ocupant els dilluns aquests d'agost, doncs això es pot fer. Però diguem que nosaltres no volem contenir aquesta... Vaja, no. Necessitem un respir aquests tres dies. Però això, amb el benentès que si hi ha un grup, no sé, que vol fer alguna cosa, tan senzilla com llegir un manifest i cantar els segadors o el que sigui, això es pot fer igualment. Però bueno, per això també ho diem avui, perquè falta un mes aproximadament i hi hagi temps potser doncs, per a si algú s'engreixi per alguna cosa per la Mare Déu d'agost, per el dilluns següent i per l'últim d'agost. I abans de dir que faríem segon i quart dilluns de cada mes, però el setembre seria una excepció i el dia 5, en vista la diada, hi hauria cantada i les dues següents setmanes no, i l'última n'hi tornaria bé en vista de l'octubre. O sigui, el setembre seria una mica diferent de la resta. Primer i últim, setembre, i en canvi, a partir de llavors, segon i quart. De tota manera, farem un calendari i el penjarem i el passarem i tot plegat, perquè tothom sàpiga quan ha de venir. No sigui que vingui un dia que hi ha cantada. Si això passa, doncs que es quedi canvi, no passa res. Bé, gràcies per tot, per tant, per ser sempre tan persistents i tan fidels, i ens veiem la setmana que ve. D'acord? Gràcies a totes. I a tots. A través d'aquesta gent tan ufana i tan superba.